Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts en una edició més al Bon Dia Tarragona, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Després de repassar l'actualitat informativa d'aquest matí de dilluns, 8 de novembre, és temps per l'entrevista, temps per l'anàlisi, temps per repassar l'actualitat de la ciutat i de les nostres comarques, avui amb la companyia de la presidenta de la Diputació de Tarragona, Noemí Llauradó. Senyora Llauradó, molt bon dia. Bon dia. Gràcies per venir al programa. Ara fa un any, just quan el Tribunal Suprem va suspendre el Pla d'Ordenació Urbana Municipal de Tarragona, l'Ajuntament va incidir en un tema que afecta directament a la Diputació, com és el de la, com és el de la Savinosa, aprofitant precisament això, la suspensió del POM. Així que li proposo començar l'entrevista parlant de la Savinosa, perquè l'Ajuntament ara fa un any reclamava la retirada simbòlica de les tanques perimetrals per obrir una part d'aquells terrenys de la Diputació de Tarragona al públic en general. Però ha passat pràcticament un any i tot continua igual. Bé, el que està succeint és que ens estem reunint els que serien els tres agents principals en aquest aspecte de la Savinosa. Evidentment, la Diputació com a propietària, no, d'aquests terrenys, és evident, la ciutat, que és l'Ajuntament en aquest cas, on està ubicada la Savinosa, i també la Generalitat de Catalunya, que també hi té un paper clau, perquè al final és qui haurà d'autoritzar en el seu moment si cal una modificació del planejament general de la ciutat o bé autoritza el que s'hi vulgui fer en aquell espai. El que tenim molt clar els tres agents, i estem treballant molt colze a colze, això sí que és important que se sàpiga, és a dir, no hem parat, no ens hem aturat en les nostres converses de que què es pot fer a la Savinosa, i el que està clar és que aquesta suspensió, més que ser un entrebanc, pot generar també una oportunitat. Així ho deien també els representants de l'Ajuntament, es poden obrir nous escenaris, i el que està clar és que hem de mirar que a la Savinosa el que s'hi pugui fer sigui en benefici, evidentment, del propietari dels espais, no? Que és la mateixa Diputació, és evident, la mateixa ciutat on s'hi ubica i el conjunt de la demarcació. Per tant, de seguida que es faci algun pas en el qual s'hagi avançat en aquest sentit, evidentment, doncs els mitjans de comunicació també n'estareu amatents. Ara fa un parell de setmanes, en aquest programa, el conseller d'Urbanisme de l'Ajuntament de Tarragona, Xavier Puig, deia que esperaven això, una proposta de la Diputació, que s'hi estan treballant. Correcte. Confirmava el que vostè ens explicarà, però que esperen aquesta proposta. I jo insisteixo, quan pot arribar aquesta proposta? Perquè vostè també, en aquest programa, ara fa uns 10 mesos, al gener, deia: confio que aquest 2021 tinguem una nova proposta de consens sobre la Savinosa. Vam dir el 2021 o ens vam donar tot el mandat? Jo avui ho he mirat i va dir el 2021. 2021 crec que difícilment puguem donar ara mateix una resposta d'alguna proposta. Però sí que hi estem treballant, per tant, si fos el cas, evidentment que estaríem tots molt, molt contents i contentes de poder-ho dir. Però si està treballant, si està treballant de manera ferma, si està treballant amb molta lleialtat institucional, que crec que aquí és important, aquesta lleialtat institucional entre les tres administracions, i ja et dic, l'objectiu que és compartit entre els tres és que allò que es pugui fer a la Savinosa sigui en benefici de tots tres agents, i això vol dir en benefici de la ciutadania, evidentment de Tarragona, evidentment també de la demarcació, perquè ha d'intentar irradiar, no?, el conjunt del nostre territori en el qual ens devem, i partint, evidentment, que es tracta d'un equipament, d'uns terrenys que són de la Diputació, com altres equipaments que té la Diputació a la ciutat, i que, evidentment, el que s'hi fa després irradia en el conjunt de la ciutat i se'n beneficien també tarragonins i tarragonines. Ara li preguntaré per un altre equipament bàsic, que és el de la Tàrraco Arena Plaça, però encara sobre la Savinosa, sobre les edificacions, vostès tenen ja una idea del que pot anar, del que es pot fer amb aquestes edificacions? Nosaltres estem treballant diferents plantejaments, diferents idees. Per mantenir un ús públic o no, o amb combinació amb un ús privat? Nosaltres estem treballant diferents opcions i diferents idees. Queda clar. I no hi haurà una acció simbòlica abans de presentar o de tirar endavant aquesta nova planificació de la Savinosa. Tot... És a dir, allò que va demanar fa un any l'Ajuntament, aquella retirada simbòlica de les tanques perquè hi hagués més espai perquè els ciutadans hi poguessin passar, això de moment ho descarten. Jo crec que ha de formar part del plantejament conjunt que estem treballant, ja com li estava dient, els tres agents. Serà el 2022, quan tinguem la nova proposta? És molt difícil, ara mateix, tenint en compte que sempre surten, no?, elements que no preveiem i que al final també acaben impactant en la resolució. No sabíem pas, no?, que si hi hauria una suspensió del planejament general, i va ser, per tant, és difícil de posar terminis, però ens agradaria poder dir alguna cosa durant aquest mandat.
Deixem, doncs, la Sabinosa i parlem de la Tàrraco Arena Plaça, que, com feia esment ara fa un moment, és un altre dels grans equipaments a nivell de demarcació que estan aquí a la ciutat. Aquest any, aquest estiu, vostès han aprovat una pròrroga, no?, en la concessió. Correcte. De 5 anys. Per, mm-hmm, per quina raó? Bé, és evident que tota la qüestió relativa a la pandèmia, a la Covid, va impactar en l'àmbit cultural, per tant, també va impactar en el que és la gestió de la TAP, i per tant sensibles amb la cultura, com és la Diputació, i crec que se n'han demostrant, doncs ho havíem de demostrar també en aquest equipament que és nostre, que és la TAP, i per tant vam entendre que calia que aquell parèntesi en què s'havia aturat l'activitat, doncs això s'havia de sumar després a l'hora de prorrogar el contracte, i per tant ara té vigència, si no recordo malament, fins al juny del 2023, i a més ara la programació ja s'ha reactivat amb concerts de primer ordre. Jo crec que és una sort tenir aquí a la ciutat de Tarragona la Tàrraco Arena Plaça per tota la programació que s'hi fa, que és d'un format, diguéssim, d'un abast que podríem dir com altres equipaments a nivell estatal. Per tant, tenim sort de tenir-la aquí i li hem de donar tot el suport des de la Diputació. Com a institució, estan satisfets amb la programació i amb el funcionament de l'equipament? Ho dic perquè durant una època va haver-hi queixes veïnals sobre temes de sorolls. Bé, totes tot aquesta, això totes abans aquest... de la pandèmia va ser. Sí. No sé si ara han reaparegut o ja no han reaparegut. Totes aquestes qüestions tècniques s'hi ha de treballar també des de la Diputació, perquè evidentment tot el que fa referència al manteniment i doncs, en que estigui en perfectes condicions, doncs és qüestió de la Diputació, i s'hi ha estat treballant, i per tant intentem que evidentment les molèsties siguin les mínimes per al veïnat. Però crec que cal posar més en valor, no?, l'impacte positiu que té per a la ciutat i fins i tot per la demarcació, i aquelles qüestions que puguin impactar doncs, en molèsties, el que hem de fer és reduir-les al màxim. Mm-hmm. Ja que parlem de cultura, de propostes culturals i d'espectacles com els que hi ha de nou a la Tàrraco Arena Plaça, seguint encara en aquest àmbit cultural, tenim un altre equipament, més petit, però també molt important a la ciutat de Tarragona i molt cèntric, com és l'auditori del carrer Pere Martell, l'auditori de Caixa Tarragona, que molts tarragonins coneixeran, sí, així, em sembla, per tota la vida, tot i que des de fa anys és de la Diputació. Sí. Aquí també, a causa de la pandèmia, va haver-hi un tancament, va haver-hi uns usos fins i tot especials per alumnes de l'escola i el Conservatori de Música de la Diputació, però ara tot està tornant ja a la normalitat, sí, és a dir, preveuen donar-li un ús, entre cometes, normal a l'auditori, sí, aquest, sí, sí, aquesta temporada? En tenim moltes ganes, de fet ja s'ha reprès aquesta tardor, s'ha reprès amb la programació de cinema. Recordeu que tenim diferents cicles a l'auditori i també aprofito per convidar els oients doncs, a poder-ne gaudir. Per exemple, tenim el cicle Mirades, que és un cicle nou de cinema que volem que se centri en alguna temàtica en concret. Per exemple, enguany s'ha centrat en la temàtica de la mirada des del punt de vista de la dona, des del punt de vista feminista. I per tant tenim pel·lícules on doncs, les autores o les protagonistes són dones. Després també tenim el cicle Gaudí, que és el cicle en català. Recuperem també el cicle de versió original i, evidentment, el que és famosíssim i té tant d'èxit, que és el cicle de muntanya. I després, passat les festes de Nadal, doncs, també recuperarem novament aquest cicle de programació. El que es vol amb l'auditori és intentar complementar tots aquells equipaments culturals que tenim a la nostra demarcació. Per tant, cobrir aquella part de l'oferta que potser no cobreixen altres equipaments i, per tant, intentem que sigui un focus i redir cultura més enllà doncs, de la ciutat i vagi a tota la demarcació. N'estem molt contents i satisfets bàsicament, de l'auditori. Però bàsicament amb programació pròpia, és a dir, amb iniciatives i amb produccions pròpies que impulsa la Diputació o obert pròpies amb altres i amb col·laboració, entitats? Pròpies i en col·laboració, evidentment. I sobretot cinema? Cinema, bàsicament, però estem oberts a altres possibles vessants artístiques. Parlem d'altres qüestions. Deixant de banda la cultura i anem més a trepitjar carrer, parlem un altre cop de qüestions urbanístiques i començàvem parlant de la Sabinosa com a gran projecte pendent a la ciutat. Més en el dia a dia hi ha altres obres que a Tarragona i en totes les ciutats, pobles i viles de la demarcació de Tarragona hi té una incidència especial la Diputació a través del seu pla d'acció municipal. Ara, per exemple, n'hi haurà una obra de reforma del carrer Orosi al costat de l'estació de tren, de l'estació de Renfe, que és una obra on hi ha finançament del pla d'acció municipal. Però com aquesta, suposo que n'hi ha d'altres.
vegades. Sí, sí, sí. O sigui, el PAM, com bé explicaves, és una eina que té la Diputació, en el qual hi hem destinat, amb aquest mandat del 2020 al 2023, 85 milions d'euros, que es diu aviat, però és una quantitat que és molt important pels ajuntaments, no? Tots, des dels més petits fins a la capital, a la ciutat de Tarragona. En concret, per la ciutat de Tarragona, hi hem destinat en aquest mandat 1.300.000 euros, aproximadament, més que menys, i en el qual doncs es pot destinar a sufragar despesa corrent que tingui l'Ajuntament, que això sempre doncs també va bé en moments doncs que la tresoreria pugui doncs estar en una situació més complicada, i després evidentment amb inversions. Vostè apuntava molt correctament que es pot fer doncs aquest projecte d'urbanització del carrer Orosi. Després també s'ha demanat per part de l'Ajuntament ajut per fer el projecte de l'espai lúdico-esportiu de Sant Salvador. I després, si no recordo malament, també hi havia la redacció d'un projecte per a la reforma del Palau de Congressos. Per tant, doncs, amb aquests diners que la Diputació otorga a l'Ajuntament de Tarragona, es poden fer aquests projectes urbanístics que doncs, beneficien els tarragonins i tarragonines. Abans d'entrar, ho comentàvem, que potser la ciutadania, i això quan no estàs en un ajuntament, doncs és així, no n'és prou conscient de com la Diputació col·labora i contribueix, no, a tirar endavant projectes dels diferents ajuntaments, perquè es té més la sensació com que la Diputació ajuda sobretot els municipis més petits, que no tenen tants recursos econòmics, no tenen tants recursos humans, però evidentment també les ciutats grans, com Tarragona, com Reus, com Tortosa, com el Vendrell, també se'n beneficien. Apuntaves amb temes urbanístics, per exemple, amb habitatge. També vam crear una línia en el mandat passat, que és per rehabilitar habitatges que són de titularitat municipal per fer doncs, habitatge social. Doncs bé, l'Ajuntament de Tarragona també s'ha beneficiat d'aquests ajuts per rehabilitar sobretot el que serien habitatges a la part baixa, també al barri de Bonavista, i també perquè volen redactar el pla local d'habitatge, i nosaltres també des de la Diputació hem incorporat la possibilitat de subvencionar la redacció d'aquests plans locals d'habitatge, que els que ajuden els municipis és tenir una mica la visió general de les necessitats que hi ha en el municipi d'habitatge, no? Fer una foto i a partir d'aquesta fotografia doncs, anant mirant de quina manera podem contribuir a dotar de més habitatge a la ciutadania, que com vostè sap doncs, és una de les problemàtiques que afecta, per una banda, en qüestions d'habitatge social i en municipis més petits, per exemple, per poder oferir habitatge i que la gent no hagi de marxar o fer que la gent pugui venir a viure en aquests municipis i lluitar contra el despoblament. Al fil d'això que comenta, doncs, parlant d'habitatge o parlant d'obres de carrers, d'urbanitzacions a Tarragona Ciutat o en qualsevol altre punt de la demarcació, tenint en compte el context en el que ens trobem 20 mesos després de l'esclat de la pandèmia, però ara ja de baixada, la política de la Diputació en aquest sentit de donar suport als ajuntaments en un context difícil, on s'ha prioritzat? Bé, doncs bàsicament s'ha prioritzat en poder donar liquiditat als ajuntaments, perquè evidentment ells són la primera porta en la qual la ciutadania acudeix i per tant van haver de realitzar moltes polítiques que beneficiessin el conjunt de la ciutadania, i el que necessitaven era continuar disposant d'aquests diners. Per exemple, també vam fer bestretes del que és el nostre organisme autònom de gestió d'ingressos base perquè poguessin tenir aquests diners, i el que vam fer també va ser un pla de xoc, no? Per tal que s'hi poguessin acollir no només ajuntaments, sinó també entitats socials, que també, com sabeu, fan una gran funció i van haver d'atendre a molta més població en aquells moments més crítics de la pandèmia. Ara continuem apostant, evidentment, perquè puguin disposar d'aquests diners, que puguin disposar d'aquesta liquiditat i que siguin ells una mica els qui escollin en quines polítiques les volen adreçar. Però nosaltres sí que apostem, per exemple, per alguns elements, no? O per algunes polítiques que creiem que val la pena que alguna administració doncs, hi incideixi, per exemple, en l'àmbit cultural. Hem parlat, per exemple, de la TAP, hem parlat de l'Auditori, però també vam dotar de 900.000 euros o 950.000 euros, ara no ho recordo exactament, per tal d'ajudar els petits, les microempreses i les persones autònomes del sector cultural, 950.000 euros, sí, sí, exactament era aquesta quantia. S'hi van poder acollir 122 empresaris d'aquest àmbit, i d'aquests 122, doncs una vintena eren gent d'aquí, de Tarragona, és a dir, microempreses, persones autònomes de Tarragona que es van poder acollir
doncs també amb aquests ajuts. Enguany ho hem augmentat, hem passat a una dotació de 1.700.000 euros, per tal que tot aquest àmbit, que per tant estem parlant tant d'agents de producció, de difusió cultural, de programació i de tots els aspectes i vessants artístiques, es puguin acollir també amb aquests ajuts, perquè en som molt conscients que l'àmbit cultural va ser un dels àmbits que va quedar més afectat, perquè evidentment doncs, es van suspendre totes les actuacions, totes les programacions, hi ha molta gent que treballa en aquest àmbit i nosaltres calia que hi donéssim un suport perquè poguessin pal·liar els efectes negatius d'haver aturat la seva programació i ara el que estem fent és que tornin a produir, perquè entenem que és un dels motors econòmics també d'aquesta societat i també de la nostra demarcació en particular. Mm-hmm. En aquest context postpandèmia també tenim la perspectiva dels fons europeus, els Next Correcte. Generation. Aquí el paper de la Diputació ha estat d'una banda ajudar, no, diria, els mm-hmm. municipis sí. A elaborar propostes, però també vostès com a Diputació, com a institució, impulsen un parell de projectes. Sí, n'hem impulsat dos, de moment, perquè hem d'estar amatents a les convocatòries que vagin publicant els ministeris. És a dir, que en podria haver-hi més. Podria haver-hi més. En funció del tipus de convocatòria que Correcte. Es faci. Correcte, estem molt amatents. De fet, com a Diputació ens hem organitzat, tenim una comissió, podríem dir, transversal, que està centrada única i exclusivament en detectar aquestes convocatòries, mirar els projectes que tenim nosaltres o que tenen alguns municipis que s'hi puguin acollir, veure si en podem ser beneficiaris i presentar projectes. Projectes que, a més, ja ho sabíem, han d'estar amb un grau de maduresa important, perquè el termini d'execució que hi ha en aquestes convocatòries és molt curt i, per tant, no podem començar a pensar-los, sinó que ja els hem de tenir pensats i, per tant, presentar-nos-hi. En vam presentar dos, un relatiu a la digitalització de tot el que fa aspectes d'àmbit turístic i l'altre, molt important també, que era el de la Via Verda a Terres de l'Ebre, per tant, doncs, de promoure aquest turisme més sostenible, un turisme familiar, etc., pel qual apostem. Mm-hmm. I després acompanyem a tots aquests municipis, perquè, com deia en el principi, hi ha municipis petits que tenen pocs recursos humans, pocs recursos econòmics, i plantejar-se presentar un projecte amb aquesta convocatòria és realment un enrenou, un daltabaix. Per tant, hem d'intentar fer un acompanyament com a Diputació i com a ens supramunicipal que som. Ja que ha parlat de turisme sostenible i tenint en compte que la Diputació ja el Patronat de Turisme de la Costa Daurada i de les Terres de l'Ebre, a partir de la pandèmia, precisament, ara s'està parlant un altre cop de recuperar les xifres d'abans de la pandèmia, les xifres del 2019 pel que fa als visitants, però creu que des de la Diputació i amb altres organismes s'ha d'impulsar un altre tipus de turisme precisament en època ja postpandèmia? A veure, el que ha demostrat aquesta pandèmia és que la ciutadania el que busca sobretot és disposar de molt de contacte amb la natura, de tenir espais oberts, no? I per tant nosaltres som una potència important en aquest sentit. S'ha vist molt, per exemple, en la marca Terres de l'Ebre, en què el volum de visitants, sobretot de turisme més proper, català i a nivell estatal, ha augmentat de manera doncs, realment exponencial, no? Per tant, nosaltres hem d'apostar per aquest tipus de turisme que sigui familiar, un turisme que sigui sostenible també mediambientalment, que aposti per la cultura, que aposti pel patrimoni material i immaterial, i tots aquests atractius turístics nosaltres els tenim. Tenim els atractius turístics i també tenim una empresa turística potent, amb molta experiència, que ha pogut sortir-se'n de moments problemàtics amb l'anterioritat i que ara també ja ho està fent, i nosaltres el que hem de fer com a Patronat de Turisme de la Diputació és acompanyar-los, acompanyar també els patronats de turisme dels diferents municipis i intentar tornar a recuperar el volum de turistes que teníem abans de la pandèmia, i amb això hi estem treballant i crec que hi estem treballant bé. Per exemple, tot el que és la qüestió més d'hotels de costa, és cert que encara no ha arribat al seu nivell de recuperació que desitgem, no? Que desitjàvem, però tot el que fa referència al que són allotjaments rurals o els que són càmpings, sí que, mica en mica, sembla que vagi anant ressorgint. Vaig acabant, li pregunto per alguns projectes que depenen d'altres administracions però que tenen veu pròpia també, i li demano l'opinió de la Diputació. De fet, la institució que vostè presideix ja ha mostrat la seva oposició unànime al projecte de la línia de molt alta tensió que travessa, en fi, gairebé 200 quilòmetres de tota la demarcació. Però, per exemple, també en aquest àmbit energètic tenim un nou decret del Govern de la Generalitat sobre energies renovables. Uh-huh. Què li sembla?
Jo crec que el més important és que en l'elaboració de tota la normativa que fa referència a les energies renovables es compti molt, sobretot, amb el municipi. No? I això sembla que passa amb el nou decret, no? Local. Això és important i, per tant, va en la bona línia i també en la planificació. En la planificació de les renovables crec que és interessantíssim saber doncs, tota la disposició que tenim a nivell territorial i que no es concentri tot exclusivament en unes determinades zones. Estic pensant, per exemple, en una comarca que aquest cap de setmana tot just vaig visitar, que és la Terra Alta, en què evidentment la concentració de molins doncs, és molt considerable. Per tant, crec que tots hem de ser solidaris i tots hem de poder contribuir amb aquesta transició energètica que evidentment volem, però que la volem equilibrada i amb la participació, com deia, dels municipis. Però al fil del que diu, les comarques de Tarragona d'alguna manera ja han contribuït o contribueixen prou al conjunt del país? Contribuïm i el que hem de fer... Encara podem contribuir més? I el que hem de fer és mirar que sigui el més equilibrat possible i, com us deia, escoltant sobretot allò que els municipis consideren. Crec que aquesta és la clau. De fet, la participació cada vegada més entenc que s'està incorporant en la realització de les polítiques públiques i això és bo. I altres projectes, que en aquest cas, un, per exemple, l'impulsa l'Estat, el de l'estació intermodal, que provoca tant debat, especialment a Reus, però, en fi, en tot el conjunt del Camp de Tarragona. Quina postura té vostè o el conjunt de la Diputació sobre la ubicació on hauria d'anar aquesta estació intermodal? Jo crec que el que és important és que es faci aquesta estació, que es faci en el termini en què es va comprometre, i el més important és el servei que cal que es doti a la nostra demarcació. Per tant, un servei d'una mobilitat que es necessita per la ciutadania, pels que hi vivim, i també l'aposta, evidentment, per potenciar infraestructures com el port i l'aeroport. I el projecte del tramvia, del qual també se'n va parlar durant fa uns mesos, se'n va parlar molt i sembla que hagi quedat deixat en un calaix? Crec que deu estar en els seus tràmits de procediment administratiu. És importantíssim que la Generalitat faci una inversió d'aquesta quantia tan important a la nostra demarcació. Per tant, sempre és bo que hi hagi inversió per part de la Generalitat al nostre territori. 2 anys i mig de mandat, d'aquest mandat a la Diputació de Tarragona, igual que a la resta de municipis, 1 any i mig per davant, una prioritat, alguna cosa que Noemí Llauradó vulgui d'alguna manera visibilitzar en aquest últim tram, en aquest tram final del mandat? Jo crec que la bandera verda és una de les banderes per les quals hem d'apostar i que des de la Diputació crec que podem contribuir a ajudar els municipis a fer aquesta transició energètica, que és evident que és d'urgentíssim, no? Execució, ho estem veient ara mateix amb aquesta cimera a Glasgow. N'hem de ser conscients, no només per les generacions que vivim actualment a la Terra, sinó a les properes generacions, i en aquest compromís doncs, també la Diputació hi ha de ser, hi ha d'aixecar aquesta bandera i ajudar els municipis a que també la puguin aixecar. Doncs amb la bandera verda ens quedem i acabem aquesta entrevista en directe en aquest matí de dilluns a Noemí Llauradó, la presidenta de la Diputació de Tarragona. Gràcies per compartir aquests minuts amb nosaltres. Que vagi molt bé i fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres. Encantada. Gràcies a Noemí Llauradó, la presidenta de la Diputació de Tarragona. Avui, matí de dilluns, la convidada del Bon Dia Tarragona.